l'inici solemne de 2010 passarà la història de la nostra ciutat, doncs ha estat el moment del relleu de mossèn Jaume Bogunyà, al capdavant de la rectoria de Sant Pere Gran després de gairebé un quart de segle. La missa de Sant Pere ha estat concelebrada per una vintena de religiosos i presidida pel bisbe de la diòcesi de Sant Feliu. Home, sí, avui s'és jubilat mossèn Jaume i clar, és un moment, vull dir, una mica trist, perquè, bueno, són molts anys amb nosaltres, i... però, bueno, esperem que sí, vamos, que ja es mereix també un descans. Estem celebrant aquesta gran festa de Sant Pere, una festa molt tradicional i molt antiga, una festa que ens porta a tots motiu de joia. M'agradaria més especial, ja que us deixo, que veritablement sapigueu viure perdonant-vos i estimant-vos. Crec que és la millor cosa que us puc desitjar perquè pugueu fer una ciutat ben maca, ben alegre, ben comunicada, ben acollidora. Moments abans de la celebració de l'Eucaristia del dia del Sant Patró de la ciutat, mossèn Jaume es mostrava emocionat i agraït alhora. M'està preguntant què m'agradaria haver deixat en el poble. Sobretot el fet de saber-nos respectar els uns als altres. Hi ha moltes ènies, moltes diferents maneres de ser, però tots som germans. És el missatge que hem rebut de Jesucrist i és el missatge que m'agradaria que sapiguéssiu portar endavant. I sabreu fer-ho sempre i quan sapigueu ser senzills, perquè si no, no podreu estimar. Tot i que no han faltat els balls tradicionals, el moment més emotiu de l'ofici del dia de Sant Pere ha estat quan el bisbe ha oficialitzat el relleu al capdavant de la parròquia, que des d'ara en endavant serà responsabilitat d'en Xavier Ribas. Per mi, sempre que ha hagut un canvi, suposa un repte. Jo provenia de dues parròquies, Vallirana, Cervelló, i és un repte de conèixer persones, d'intentar integrar-te. Ara serà un nou repte, intentar dues comunitats, Sant Pere Gran, la de sempre, la de poble, i la de Santa Teresa, com a rector, responsable de les dues, amb la col·laboració de mossèn Lluís i dels diaques que ens ajuden en aquest gran camí. Mossèn Jaume Bogunyà ha dirigit unes últimes paraules als seus feligresos per acomiadar l'Eucaristia. Poc abans, però, ha rebut també de mans de l'alcalde un reconeixement en nom de tota la ciutat.